Tu veus que passen unes coses que se'n comuniquen unes altres i es percep Déu saber què, no? I llavors dius, bueno, com ho podem fer? Perquè al cap i a la fi, al final també es tracta de tranquil·litzar la gent, no? Vull dir, el primer que heu de fer és mirar cap a dins de casa vostra. Sí, sí. I aleshores el problema de les llistes d'espera, intentar saber qui el filtra. No, però si no és que no hi hagi... Perquè tota informació, és a dir, tot periodista té les seves fonts. Clar, però a veure... I rep les informacions. Jo el que penso és que nosaltres fem esforços dintre de les nostres entitats per divulgar resultats de coses, no?, que, no sé, no es filtren. El que sigui que sap això no ho filtra o no es troben, no? O sigui, jo crec que estem fent un esforç important a moltes de les nostres organitzacions per dir totes aquestes coses que ens passen, que han anat bé, vull dir, totes les crisis tenen una part bona i una part dolenta. Jo li asseguro que no estic disposada, soc de les primeres, discutim això de les retallades, que s'acabi d'una vegada, perquè és un malson. Però, home, han passat coses, s'han racionalitzat coses que han anat en favor del ciutadà. Com mai s'havien prioritzat les llistes d'espera de càncer, no? Ara, els de càncer s'esperen poquíssim, mai s'havien esperat tampoc, mai. És veritat que s'esperen més els dels galindons, no? Però, home, hi ha una sèrie d'aspectes que dius, home, estiguem tranquils, no? L'ús dels serveis d'urgències s'ha racionalitzat com mai a la vida per part del ciutadà.